Hola, bon dia a tots i a totes. He fet una ampliació del tema dels climes perquè quedi més clar les explicacions i com es treballa amb un climograma. El que m'agradaria que quedés clar en aquest tema 5 que estem treballant, són 4 o 5 punts importants i un d'ells és com interpretar un climograma i, si dona temps, com fer o elaborar un climograma. Per tant, he fet aquesta petita presentació que comentaré ara perquè tingueu més eines i podeu entendre millor com funciona això dels climogrames, com podem interpretar un clima concret d'un lloc concret del planeta i com podem relacionar el climograma amb el clima corresponent. Per tant, comencem ara. Si queden dubtes, després, més endavant, podeu preguntar amb les videoconferències que anirem fent aquests dies. L'important és que quedi clar els conceptes que vas posar en l'altra presentació, els climes de la unitat 5, i ara explicaré més detingudament els punts més importants per estudiar el clima relacionats amb el seu climograma. Comencem. Això ja ho vau veure en l'altra presentació, són els climes de la Terra, les divisions més acceptades. Tenim clar els climes càlids en aquesta zona, tota aquesta zona són climes càlids, els climes temperats a la zona temperada, hemisferi nord, i zona temperada, hemisferi sud. I per últim, climes freds, els zonals, que són al Pol Nord, Pol Nord i fins al cercle polar àrtic, i Pol Sud, aquí, fins al cercle polar antàrtic, i els que són d'alta muntanya, que poden ser per aquí, no? Les zones d'alta muntanya. Aquí també us vaig posar un exemple de climograma. Un climograma, bàsicament, és una representació gràfica que ens indica les dades següents. Primer, tenim aquí, a l'esquerra, les precipitacions en mil·límetres i a la dreta la temperatura en graus centígrads. Hi ha climogrames que ho tenen al revés, que les temperatures estan en aquest costat i les precipitacions en aquest altre. És indiferent, nosaltres treballarem amb aquest climograma, amb les temperatures a la dreta i les precipitacions a l'esquerra. Però per interpretar-lo dona el mateix. Per què? Perquè si us fixeu, les precipitacions estan de color blau i tenim barres de color blau, que ens indiquen la quantitat de precipitacions en cada mes. Gener, febrer, març, abril, març, juny, juliol, agost, setembre, octubre, novembre i desembre. I això sempre va representat per barres verticals. I la temperatura de color vermell amb una línia de temperatura que s'uneixen els punts. Per tant, no és fàcil d'entendre-ho. Si tenim temperatura aquí a la dreta, color vermell, la barra és de color vermell, per tant, això indicarà temperatura. La línia, perdó, la línia. Les barres són de color blau, com l'aigua, com les precipitacions, i per tant, a l'esquerra, que és de color blau. D'acord? Per tant, a més dels mesos, dels 12 mesos, tenim una temperatura mitjana anual i una precipitació també anual, l'acumulat. D'acord? Doncs això és un climograma, en aquest cas Barcelona. Aquest color ataronjat ens indica que hi ha dèficit hídric en aquest mes de juliol i una mica juny. Què vol dir? Que hi ha sequera. Quan està això representat així vol dir que hi ha sequera, per tant, podem concloure que en aquest cas els mesos de juny i juliol plou poc i per tant és els mesos secs, l'estació correspon a l'estiu, per tant l'estació seca és l'estiu, i amb aquestes dades i amb aquestes temperatures podem deduir que és un clima mediterrani. Ara ho veurem. Continuem.
Bé, tenim 3 zones climàtiques diferents, com hem vist aquí. 3 diferents. Una és la zona climàtica càlida, una altra és la zona climàtica temperada i la zona climàtica freda. És a dir, ho tenim aquí, zona climàtica càlida, que podem distingir 3 climes. Un clima equatorial, un clima tropical i un clima desèrtic. La zona climàtica freda distingim 2 tipus de climes, un clima polar i un clima d'alta muntanya. I a la zona climàtica temperada podem distingir 4 tipus de climes diferents. Clima mediterrani, que és el nostre, que també es diu subtropical sec, clima xinès, que és el subtropical humit, clima continental i el clima oceànic o atlàntic. Comencem per la zona climàtica càlida, les seves característiques. Primer, clima equatorial. On localitzem aquest clima? A les zones properes a l'equador. Si sabem la Terra, la zona equatorial, és on trobem el clima equatorial, zones molt properes a l'equador. Quines característiques té les seves temperatures? Són elevades. La mitjana per sobre de 25 graus centígrads, molt elevades les temperatures. Tenim una oscil·lació tèrmica molt reduïda. Què vol dir oscil·lació tèrmica? Vol dir com varia la temperatura, la mitjana, de cada mes al llarg de l'any. Si ens fixem en aquest exemple, vol dir que aquesta línia seria recta així, que hi ha molt poca variació, estaria per aquí aquesta línia. Per tant, aquest climograma ja podem deduir que no pertany a un clima equatorial. 2-3 graus centígrads són molt pocs, és molt constant, i això és normal perquè ens trobem a l'equador, i a l'equador els rajos solars incideixen perpendicularment i no hi ha molta variació de l'alçada del sol al llarg de l'any. I per aquesta mateixa raó, que hi ha molta insolació, les precipitacions seran molt abundants i molt regulars. Què vol dir? Que plou molt al llarg de tot l'any. Tenim temperatures elevades, constants, poca oscil·lació tèrmica i tenim molta precipitació en forma d'aigua, evidentment, que és molt regular al llarg de l'any i molt abundant. La vegetació, per tant, serà selva equatorial. Arbres molt alts, molta varietat, molta fulla perenne i una lluita constant al bosc equatorial perquè les arbres lluiten per buscar la llum. D'aquestes precipitacions abundants i regulars podem dir que els rius són cabalosos, que vol dir que tenen un cabal molt alt, per exemple, el riu Congo a l'Àfrica o l'Amazones a Amèrica del Sud, que aquest riu sí que l'hem estudiat, i regulars vol dir que no varia molt el cabal, que durant tot l'any és més o menys constant i molt alt. Per què? Perquè les precipitacions són abundants i molt regulars. Tot té una lògica. I ara, com podem distingir un climograma d'un clima o una zona climàtica equatorial? Fixeu-vos que aquí us he posat un climograma d'Iquitos al Perú, que tenim on està situat d'altitud, quina latitud, 3 graus sud, i la longitud. L'important aquí, sobretot, és la latitud. L'altitud, per si és un clima d'alta muntanya, veurem que això és molt elevat, en aquest cas no. I aquí podem veure les característiques importants. Primer, no hi ha estacions. En els climes equatorials no hi ha estacions, sempre és la mateixa. Per què? Perquè la temperatura, us fixeu, és una línia recta. Hi ha poca oscil·lació tèrmica. Està quasi arribant als 30 graus, 27, 20... Mira, uns 26 graus tenim una temperatura mitjana anual. Amplitud tèrmica, que vol dir l'oscil·lació tèrmica, amplitud i oscil·lació és el mateix, en aquest cas, no arriba ni a 2 graus, 1,7 graus, molt poc. Ho veieu? I molta precipitació.
quasi 3.000. 2.845 mil·límetres. I cada mes una mitjana de 237, veieu? Pluges més o menys constants al llarg de l'any, encara que aquí tenim un màxim a la primavera i després trobeu un màxim a la tardor i a l'estiu plou menys, però bé, l'important que us heu de fixar és sempre temperatura elevada, una amplitud tèrmica molt reduïda, molt petita i molta precipitació. Per tant, això vol dir que la línia és recta. Clarament és un clima equatorial. Aquí tenim un altre exemple d'un clima equatorial, Kribi al Camerun. Molta precipitació, més de 3.000 mil·límetres, amplitud tèrmica molt reduïda, no arriba a 3 graus, i una temperatura mitjana molt elevada. Això continua sent una línia recta. Ja veieu latitud 2 graus nord, o sigui, està a prop de l'equador. I aquí sí que tenim uns pics de la primavera i la tardor. I quasi aquest mes plou molt poc. Però en conjunt, molta precipitació. Molt bé, continuem. Ara parlarem del clima tropical. Clima tropical. On el localitzem, aquest clima? Entre el clima equatorial i els tròpics. No és un clima equatorial, són a partir de 5-6 graus, més o menys, latitud nord, latitud sud, fins als tròpics. Tròpic de Càncer, a l'hemisferi nord, i tròpic de Capricorn, a l'hemisferi sud. Aquí tenim elevades temperatures, amb un estiu molt càlid i un hivern també càlid, però menys, evidentment, i una oscil·lació tèrmica escassa, però pot arribar fins als 10 graus. Aquí l'oscil·lació tèrmica ja és més gran que en el clima equatorial. També té lògica, perquè s'estem allunyant de l'equador. La inclinació dels rajos solars comença a ser una mica més important que les perpendiculars que cauen a l'equador, però encara cauen molt perpendiculars. No totalment verticals, però sí una mica perpendiculars. Per tant, comença a fer menys calor, però en conjunt són estius molt càlids i a l'hivern ja comença a ser una mica menys calorós. Menys calorós no vol dir que faci fred. L'oscil·lació tèrmica tenim ja una miqueta més, fins a 10 graus. Tenim precipitacions copioses, superiors als 1.000 mil·límetres, i aquí ja podem veure dues estacions definides. Una estació plujosa, que és l'estiu, i una estació seca, que és l'hivern. Els rius són cabalosos perquè plou molt, però ja són irregulars. Per què? Perquè com que tenim estació seca i estació humida, plujosa, vol dir que quan sigui estació seca plourà poc o menys i per tant els rius no seran tan cabalosos i quan plogui molt a l'estiu pujarà el cabal del riu. Aquí podem distingir 3 subclimes, un clima tropical humit amb el bosc tropical com a vegetació típica, un clima tropical sec on ja trobem sabana amb zones d'estepa, quan ens estem apropant a les zones desèrtiques, a mesura que ens anem allunyant de l'equador i anem pujant al nord o al sud, veurem que hi ha una transició entre el bosc tropical, quan plou molt, a una sabana i a unes zones d'estepa quan cada vegada tenim un clima més sec. I el clima monsònic és el típic del sud-est asiàtic. Uns estius càlids i molt humits per la direcció del vent que ve del mar i per tant va carregat d'humitat d'aigua, per tant plou, i els hiverns són càlids i secs. Per què? Perquè els vents predominants venen del continent i el continent és sec. I aquí també tenim escassa oscil·lació tèrmica, com hem vist abans. Molt bé, per exemple, un climograma típic del clima tropical humit. Veiem una amplitud tèrmica que ja té
3,4 graus, no està malament, és a dir, no és com el clima equatorial, però tampoc és massa alta, una temperatura mitjana sí que és elevada, també, i precipitacions també són molt significatives. Veiem que en aquest cas la primavera i principis d'estiu plou molt, i després hi ha una estació seca, que seria l'hivern en aquest cas. Latitud 6 graus, latitud nord, 6 graus, ja no estem a l'Equador. Això és la ciutat de Lagos, a Nigèria. Però veieu, un clima tropical sec ho trobaríem ja, per exemple, aquí, a Windhoek, a Namíbia, que està molt a prop del desert de Kalahari. Ja estem ja en una zona de transició. Aquí ja plou bastant més, veieu, 365 mil·límetres, molt poc, i veiem que aquí hi ha tota aquesta zona, des de maig fins a octubre, tenim ja poca pluja. Bé, què més es podem fixar aquí? Primer, l'amplitud tèrmica ja arriba als 10 graus, ja és important. La temperatura mitjana anual ja no és tan elevada. Per què? Perquè estem a 22 graus. Estem ja allunyant-nos de l'equador. I aquí veieu latitud sud. Està a l'hemisferi sud. Per tant, veieu que la línia de temperatures al juny, juliol i agost és quan fa més fred o menys calor. Per què? Perquè aquí és a l'hivern, aquí a l'hemisferi sud. A l'estiu seria l'hemisferi nord, a l'hemisferi nord faria així la línia. Veieu? Faria així. Però aquí, com que està a l'hemisferi sud, és al revés. Està situat al tròpic de Capricorn, a l'hemisferi sud, i tenim una sequera estacional llarga. Fixeu-vos quant dèficit hídric hi ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mesos de sequera. És important. Aquest clima està molt a prop del desèrtic que veurem ara. I per últim, el clima monsònic. Característiques. Molta precipitació anual, veieu? 2.170. Una temperatura mitjana anual elevada i una amplitud tèrmica petita i, el més important, plou a l'estiu només. Sequera total als mesos d'hivern i primavera i concentració als mesos d'estiu. I ja a la tardor ja baixa molt. Aquí seria un clima monsònic típic de Bombai, per exemple. Sud-est asiàtic i sud d'Àsia. Per últim, tenim en aquest punt el clima desèrtic. On el localitzem? Els tròpics, temperatures molt elevades, però tenim una oscil·lació tèrmica anual elevada, vol dir que a l'hivern fa fresca, i, important, una oscil·lació tèrmica diària també molt elevada, que vol dir que a la nit fa fred. Al dia escalfa molt el sol, però a la nit refresca molt. D'acord? Per exemple, tenim precipitacions, clima desèrtic, molt escasses, quasi inexistents, una vegetació molt escassa i discontínua, i rius no n'hi ha. Són llits secs, els wadis. Rius no n'hi ha. D'acord? Un climograma típic desèrtic és aquest. 102 mil·límetres, molt poc, però molt poc. Una mitjana anual de 8,5, fixeu-vos. Tots els mesos d'estiu, gens, 0, és 0, 0,5, 0,5, pràcticament 0, no plou res. I sí, una mica a l'hivern i a la primavera. Veieu la temperatura, com fa això, vol dir que hi ha molta amplitud tèrmica, 21 graus. A l'estiu arribem a aquest desert de Riad a 35 graus i a l'hivern menys de 15. Molta amplitud tèrmica.
I la temperatura mitjana anual, 25 graus. També fa molta calor. Clar, és un desert. Un altre exemple, ho tenim aquí. No, ja està. Només hem posat aquest climograma de clima desèrtic. Ara parlarem de la zona climàtica freda, que també és senzilla, ara veureu per què. Tenim el clima polar, que es localitza entre els cercles polars i els pols, és a dir, cercle polar àrtic i pol nord, cercle polar antàrtic i pol sud. Temperatures extremadament fredes i oscil·lació tèrmica també és molt elevada. Vol dir que... Per què? Per què creieu que l'oscil·lació tèrmica és molt elevada? Perquè segons on estem molt al nord o molt al sud, tindrem al pol nord 6 mesos de llum i 6 mesos de foscor, i la llum poca, perquè els rajos solars estan molt inclinats, molt obliquos. Us en recordeu el sol de mitjanit. Precipitacions escasses i les poques en forma de neu. Hem de pensar que en els climes polars no plou. Si hi ha una precipitació sempre serà en forma de neu. Vegetació. Tenim la tundra en els mesos de desgel. La tundra ja ho sabeu, és ja que creix molt poca activitat vegetal. Herbes molt baixes, poca cosa. I rius, no tenim rius. Per què? Perquè no plou. I a més, si plou és forma de neu, per tant, rius no n'hi ha. Està tot congelat. Aquí, un exemple. Azule, Groenlàndia. Fixeu-vos, molta amplitud tèrmica, oscil·lació tèrmica. La temperatura mitjana anual és en negatiu. Per tant, si veieu una temperatura en negatiu, ja podeu suposar que és un clima polar. Molt poca precipitació, 124. Fixeu-vos aquí, 124 mil·límetres, i del desert d'Aràbia Saudí, 102. O sigui, plou aquí una mica menys que aquí. Fixeu-vos. És a dir, són deserts gelats. I veieu aquí temperatura negativa, per tant, la gràfica queda una mica desplaçada. Molt important. L'Antàrtida. L'Antàrtida, us fixeu també, temperatura mitjana anual en negatiu, com hem dit a Groenlàndia, però encara més fred aquí. Una precipitació una mica més elevada, però en general poca, no arriba a 200 mil·límetres, i una amplitud tèrmica molt important. Fixeu-vos la gràfica, fa forma de U. La temperatura més baixa és a l'estiu nostre. Però per què? Perquè està a l'hemisferi sud. No us oblideu. Si la gràfica té forma de U, així vol dir que estem a l'hemisferi sud. Si té forma normal de muntanya, estem a l'hemisferi nord. Per tant, aquí molt poca pluja, tot negatiu. De fet, aquí, a Groenlàndia, hi ha uns mesos que tenim temperatura positiva, però aquí a l'Antàrtida cap mes arribem a 0 graus. Molt, molt de fred. D'acord? Passem al clima d'alta muntanya. La localització són zones temperades a partir de 3.000 metres. Aquí l'important és l'altitud. No la latitud, sinó l'altitud, l'alçada. L'alçada, quan més amunt, més fred. Tenim uns hiverns freds i uns estius frescos. I les precipitacions són elevades i augmenten amb l'altura. És una qüestió física. Els fronts, quan arriben a les muntanyes, comencen a pujar i quan pugen, per intentar sobrepassar la muntanya, és quan condensa. Condensa en pluja en zones baixes de la muntanya i si arriba a zones més elevades, llavors serà en forma de neu, de forma sòlida. Sempre hi ha més pluja amb més altura. La vegetació està estratificada en pisos, és a dir, tenim a les zones més baixes boscos de fulla caduca, zones més elevades boscos de coníferes, pins, avets i prats alpins a la zona més elevada, fins a la cim, que ja no n'hi ha res. No pot créixer res perquè la temperatura és molt baixa. Els rius són els cursos alts dels rius.
Normalment tots els rius neixen a les muntanyes. Aquí, Navacerrada, Madrid, típic climorama de clima d'alta muntanya. Veieu? Molta precipitació, més de 1.000. Una temperatura mitjana anual baixeta, amplitud tèrmica important, però això és el més important, l'altitud. 1.888 metres. Si veiem això, podem saber ja que és d'alta muntanya. A més, les precipitacions ho marquen. D'acord? Molt bé, i per últim, passem a la zona climàtica temperada, que és la nostra. Aquí tenim 4 subclimes que veurem ara. Clima continental. On localitzen el clima continental? A l'interior dels continents de l'hemisferi nord. Tots els interiors de continents tenim clima continental. Temperatures, tenim hiverns molt freds i estius càlids. Fa molta calor a l'estiu i fa molt de fred a l'hivern. Per tant, tenim una oscil·lació tèrmica elevada, 20-25 graus, això és molt. Per què? Perquè a l'hivern és molt baixa la temperatura i a l'estiu és molt alta. Per tant, l'oscil·lació, l'amplitud tèrmica és elevada. Precipitacions són escasses, però sobretot a l'estiu, plou a l'estiu, al contrari que el clima mediterrani. La vegetació és la taigà, que són boscs de coníferes, pins i avets, i la prada. Quan ja fa zones més a l'interior dels continents i ja fa molt de fred a l'hivern, llavors tenim praderes. Els rius tenen un cabal important, però solen ser irregulars. Per què? Perquè hi ha unes precipitacions diferencials. A l'estiu plou molt, plou, no molt, però plou, i a les altres estacions ja plou molt poc. Aquí tenim un exemple típic. Moscou, Rússia. Tenim precipitacions 691, l'anual, però com ho podem distingir? Amb una amplitud tèrmica que arriba a quasi 30 graus, amb molta amplitud tèrmica. D'acord? No fa calor a l'hivern, perquè la situació de Moscou és la que és. No fa calor a l'estiu, vull dir, tenim quasi 20 graus, però és que a l'hivern fa molt de fred. Veieu? Sota zero. 1, 2, 3, 4, 5 mesos sota zero. Per això la temperatura mitjana anual és molt baixa. Aquí tenim un clima continental de llibre, és típic. Fixeu-vos la pluja, com la majoria de la pluja és a l'estiu. Per tant, veieu, plou a l'estiu i molta amplitud tèrmica és un clima continental. Aquí a Vilnius, Lituània, un altre exemple de clima continental. Aquí la temperatura mitjana és una mica més elevada, però fixeu-vos que l'amplitud tèrmica arriba també a 23 graus. Per tant, també podem dir que és un clima continental, encara que aquest, al estar a prop del mar, està una mica més suavitzat. Ara parlarem del clima mediterrani, que també es diu subtropical sec. Per què? Perquè és millor, tècnicament, parlar de subtropical sec, perquè si parlem de clima mediterrani, fa més referència a la situació del Mediterrani, però aquest clima ho trobem a molts llocs diferents, a part del Mediterrani. Ho trobem a Austràlia, ho trobem a Sud-àfrica, ho trobem a Xile, ho podem trobar també a Califòrnia. Per tant, a diferents llocs del planeta, si diem subtropical sec, ja queda com més tècnic. Encara que vosaltres podeu dir, sense cap problema, clima mediterrani. És el mateix. Ho localitzem entre 30 i 45 graus de latitud nord i sud a la façana occidental dels continents. Molt important. Façana occidental. Què vol dir occidental? La zona oest. D'acord? La zona oest és la zona occidental. Temperatures. Hiverns suaus i estius calorosos. Fa calor a l'estiu i als hiverns no fa fred.
No fa fred, s'està bé. És el nostre típic clima. Una característica d'aquest clima, per això es diu subtropical sec, és que les precipitacions són escasses i irregulars i que l'estiu és l'estació seca. Si s'ha fixat en el clima continental anterior, hem vist que on plovia més era l'estiu. Normalment a l'estiu és l'estació de l'any on més plou, però el clima mediterrani és l'excepció. L'estiu és sempre l'estació seca. Sempre parlant de l'hemisferi nord, no us oblideu. Plou poc i de forma irregular. Per tant, la vegetació ha d'estar adaptada a la sequera estival. Som un bosc típic mediterrani de fulla perenne, arbustos i matollars. Matolls, arbustos, herba baixa, gramínies i el típic bosc que ja hem vist en la presentació anterior. Els rius tenen un cabal escàs i és variable. Per què variable? Perquè hi ha, sobretot a primavera i la tardor, que pot ploure molt en poc temps. Llavors, les rieres creixen molt al cabal, els rius, i per això són molt perillosos. Aquest clima és perillós en aquest sentit. Si la gent viu en zones de rius, a prop de rius, al costat de rius o de rieres, normalment no hi ha aigua, són rius secs, com si diguéssim, però en el moment que plou un parell de dies seguits amb molta intensitat, el cabal puja molt i pot haver inundacions i molts problemes. Per això també els rius aquests dels Mediterranis no són navegables. Per què? Perquè és molt variable. Aquí tenim Palermo, Sicília, típic, clima mediterrani. Temperatures mitjanes, aquí arriben 18 graus, amplitud tèrmica característica també, però el que és important, veieu, no plou molt i això que he fet aquí, negre. Això és el que es diu sequera. Aquí hi ha una sequera estival. Quan les barres del quimorama estan per sota de la línia de temperatura, és allò que hem vist abans pintat de color groc. Estava pintat de color groc, aquí no està pintat, però aquí hi ha dèficit hídric. Plou molt poc. És el mes de l'estiu, és el mes de l'estiu. L'estació de l'estiu, mes de juny, juliol i agost, i són els mesos secs. L'estiu és l'estació seca. D'acord? Cadis, Espanya també, quasi la mateixa precipitació total anual. També tenim la temperatura aquí pràcticament calcades, són iguals. L'oscil·lació tèrmica una mica més petita. I fixeu-vos aquí com es nota molt. Al juliol no ha plogut res, 0. A l'agost 3 mil·límetres, que també és 0 pràcticament, veieu? No hi ha res. Aquí hi ha un dèficit hídric molt important. És els mesos secs, l'estació seca, l'estiu. I molta precipitació important a la primavera i a la tardor. Per tant, si veieu un climograma així, no dubteu que és clima mediterrani. Ara tenim el clima xinès, també es diu subtropical humit, perquè és molt semblant al mediterrani, però és justament al contrari. Per què? Perquè veiem que es localitza a la mateixa latitud, 30 graus i 45 graus de latitud nord i sud, però en aquest cas a la façana oriental dels continents, és a dir, a la zona est. Hiverns suaus i estius calorosos. És el mateix, només que la localització és en la zona contrària, com si diguéssim. Per tant, per exemple, la costa de la Xina, o el Japó, o Corea, o podríem dir als Estats Units, també la façana est dels Estats Units, Louisiana, aquella zona també. Quina característica té aquest clima? Les precipitacions. Abundants tot l'any i amb major intensitat a l'estiu, tot el contrari que el clima mediterrani, que són molt poques, i l'estiu és l'estació seca, aquí tenim molta precipitació i a l'estiu és on plou més. Per tant, tenim vegetació, la selva tropical perquè plou molt, molt relacionat, i boscos de coníferes quan la zona és més latitud, que ja fa més fred. Tenim un cabal de rius irregular amb crescudes a l'estiu. Per què hi ha crescudes a l'estiu? Perquè a l'estiu és on plou més. Per
tant, si plou més a l'estiu, els rius creixeran més a l'estiu. Climograma de Hong Kong, la Xina. Molta pluja. Fixeu-vos que el clima mediterrani típic era 600, aquí tenim 2.200 mil·límetres, és molta pluja, i sobretot concentrada als mesos d'estiu. Veieu? Una temperatura mitjana elevada i una amplitud tèrmica també significativa. Veieu? Aquí. Molta pluja aquí. New Orleans, a Louisiana, Estats Units, també tenim molta precipitació i sobretot a l'estiu, encara que també tenim a la primavera alguns pics. Molt bé. Per últim, hem de parlar del clima oceànic o atlàntic, que és el mateix, dir oceànic o atlàntic. Està localitzat entre 40 i 60 graus de latitud nord i sud a la façana occidental dels continents, és a dir, a la zona oest. Heu de pensar en l'Atlàntic, d'acord? I, per exemple, heu de pensar en el Cantàbric, Galícia, França, Gran Bretanya, tota la zona d'Holanda, tota aquesta zona. Tenim temperatures moderades durant tot l'any, amb hiverns suaus i estius frescos. És a dir, no fa molta fred a l'hivern i a l'estiu tampoc fa molta calor, no fa massa calor, són estius frescos. Els que heu anat de viatge a la zona nord de la península Ibèrica ja ho coneixereu. A l'estiu s'està molt bé. Oscil·lació tèrmica reduïda, uns 10 graus. Per què? Perquè ni fa molt de fred a l'hivern ni fa molta calor a l'estiu. Per tant, la temperatura queda balancejada. Molt bé. Precipitacions abundants i regulars tot l'any. Tenim una vegetació de bosc caducifoli i prats i rius cabalosos i regulars. Per què regulars? Perquè plou tot l'any. Com que la precipitació és abundant i regular tot l'any, doncs els rius també tindran molt de cabal i seran molt regulars. Sabeu que el cabal és la quantitat d'aigua que passa per un joc en un determinat moment. Són metres cúbics per segon o litres per segon. Cada segon, quanta quantitat passa. Per tant, si són molt cabalosos, vol dir que aquests rius poden ser navegables. Santander, típic clima, molta pluja, 1.215 mil·límetres, fixeu-vos. A l'estiu és quan plou menys, tenim una amplitud tèrmica reduïda i una temperatura mitjana anual que tampoc és molt elevada, però bé. Fixeu-vos, no fa molt de fred a l'hivern, 10 graus, però tampoc fa molta calor a l'estiu, uns 20 graus. O Plymouth, al Regne Unit, també aquí ja plou menys, però fixeu-vos que l'amplitud tèrmica és calcada a la de Santander. Aquí fa una miqueta més de fresca, fa més de fred a l'hivern i menys calor a l'estiu. I també plou menys a l'estiu. Bé, doncs això és el resum que volia explicar dels climogrames relacionats amb els climes, vegetació i rius. Ja sabeu que amb els climogrames l'important són dos. Hem de tenir dos conceptes importants, tenir-los clars, que són la temperatura, l'índex de temperatura, i les precipitacions. Molt bé. Abans d'això m'agradaria a veure, passem aquí un moment. Fixeu-vos aquí per veure un resum de tots els climes. Clima polar seria tot això d'aquí, veieu? I aquí a sota. I Punta Barrow, aquí tenim un clima polar, temperatures frías todo el año, media anual inferior a 0 grados. Fixeu-vos, fa molt de fred. I les precipitacions escasses i en forma de neu. Aquí.
Clima d'alta muntanya, tenim un exemple, tot això de color són d'altes muntanyes, tenim l'exemple d'Àustria-Somblick. L'altura, l'altitud, 3.106 metres. A veure, això ho podem posar aquí, que no molesti. Temperatures hiverns freds, estius frescos, i veieu com plou durant tot l'any. Les precipitacions augmenten amb l'altura i sovint en forma de neu. Aquests serien els climes freds. Climes càlids, hem vist l'equatorial, tota aquesta zona vermella és clima equatorial. Veieu, la línia és totalment recta, hi ha una oscil·lació tèrmica quasi nul·la i molta precipitació abundant durant tot l'any. El tropical, plujós, tota aquesta zona, ja comença a haver la línia que hi ha una miqueta de diferència, en aquest cas poca, aquí estem a Costa Rica, perquè estem a prop de l'Equador encara, però podem veure les precipitacions aquí, veieu? Concentrades, hi ha uns mesos que no hi plou. Hi ha una estació plujosa amb precipitacions abundants, però inferiors a 1.500 anuals. En canvi, el tropical sec, ja aquí, per exemple, a Monterrey, Mèxic, tenim ja zona de transició quasi al desert, tenim una estació seca molt llarga i ja hi ha precipitacions escasses. El monsònic, aquesta zona d'aquí, per exemple, aquí a Calcuta, a la Índia, la temperatura és molt elevada durant tot l'any i hi ha una marcada estació humida a l'estiu, amb precipitacions torrencials, fixeu-vos. Les inundacions típiques que apareixen a les notícies sempre és el monsó quan arriba a l'estiu. Per què? Perquè els aires venen d'aquí, el vent ve de l'Índic cap aquí, d'aquí a aquí. Porta molta càrrega d'humitat i quan arriba aquí descarrega. En canvi, a l'hivern venen d'aquí, de la zona continental. I aquí és un vent sec, no té humitat. I el desèrtic. Desèrtic. Com podem distingir un clima desèrtic? Per exemple, al Cairo, a Egipte. Doncs no hi ha aigua, no hi ha precipitacions, pràcticament nul·la. Molt escasses, inferiors a 100 mil·límetres anuals, fixeu-vos, no? Hi ha pluja. I per últim, els climes temperats, al Mediterrani, aquí per exemple a Sevilla, que tenim un estiu càlid i sec i un hivern temperat i una sequia estival important, plou poc. En contraposició al clima xinès, que és aquesta zona d'aquí, Estats Units i aquí, Japó i la Xina, tenim hiverns suaus i estius càlids, com al Mediterrani, però aquí plou tot l'any i es superen els 1.000 mil·límetres anuals, i sobretot a l'estiu és quan plou més. L'oceànic, clima, per exemple, de Brest, típic. A veure que això ho baixarem una mica. Estius suaus hiverns suaus i estius frescos i precipitacions constants, encara que a l'estiu plou menys. I per últim, el continental, que aquí, per exemple, a Kíev. Molt de fred a l'hivern i molta calor a l'estiu. Hi ha molta amplitud tèrmica i plou. Les precipitacions no són molt abundants, però el màxim sempre és a l'estiu. Veieu? Com plou més a l'estiu. I amb això jo crec que ja podem donar per acabat. No, abans d'acabar vull comentar-vos una... Tornem aquí un moment. A veure. Aquí. Baixem això. Com elaborar un climograma? A veure si ho podem deixar aquí dalt. Això ho teniu al Whereas, però m'agradaria fer una petita pinzellada a veure si tenim temps de poder fer un climograma amb unes dades que jo us proporcionaré. Fixeu-vos. Per elaborar un climograma, en primer lloc, cal disposar de les dades referents a les temperatures i precipitacions dels darrers anys. Sempre el clima, recordeu-vos, és generalment 30 anys. Els valors de la temperatura es presenten en forma de mitjanes mensuals
i les de les precipitacions en quantitats acumulades per mesos. Per fer-ho, val més utilitzar un paper mil·límetrat o fulls de quadres, tampoc passa res. Els passos a seguir són els següents. Es dibuixa un eix horitzontal, les abscisses, que seria, a veure, aquí, no es veu, però seria aquest d'aquí, que representi el temps, és a dir, els 12 mesos, i dos eixos verticals, les ordenades, en cada extrem de l'abscissa. La temperatura aquí a la dreta i les precipitacions a l'esquerra. I ja veieu que està pintat precipitacions de blau, com si fos aigua, i les temperatures, com si fos calor, en vermell. Es divideix l'eix horitzontal en 12 parts iguals, amb les inicials de cada mes de l'any sota cadascuna. Gener, febrer, març, abril, maig, juny, juliol, agost, setembre, octubre, novembre i desembre. Veieu? Totes les divisions sempre són iguals, són proporcionals. Es distribueix els eixos verticals en intervals constants. Normalment, a l'eix de les precipitacions s'hi anoten valors 20 vegades superiors a les temperatures. Així, si el primer està organitzat en fraccions de 100 mil·límetres, 100, 200, 300, el segon s'estructura en intervals de 5 graus, 5, 10, 15. Això són en general. Però algunes vegades, com els climogrames que estem elaborant, el valor de les precipitacions és només el doble del de la temperatura. En aquest cas només amb els climes temperats. Els climes temperats sí que és útil posar només el valor al doble. Indiquem la magnitud enregistrada en cada eix, precipitacions i temperatures respectivament, i les unitats emprades, mil·límetres i graus centígrads. Important, precipitacions sempre en barres verticals de color blau. Temperatures són punts situats enmig de cada mes que després s'uneixen amb una línia vermella. També es poden introduir algunes dades, lloc, coordenades, molt important les coordenades per saber si és l'hemisferi nord o l'hemisferi sud, temperatura mitjana anual i precipitacions anuals. Mireu això. És important. Palerm, Itàlia. Això és un clima mediterrani. Aquest climorama no seria bo. Per què? Perquè és el típic utilitzat amb els altres climes. Veieu? 20 vegades més. El que diu aquí. Valors 20 vegades superiors als de les precipitacions a les temperatures. Ho teniu aquí. 200, 20 vegades més que 10. 400, 20 vegades més que 20. No queda bé. Veieu com no queda bé? És que no queda bé. En aquest cas, sempre és millor fer-ho d'aquesta manera. Només el doble. Si aquí tenim 10, aquí seran 20. Si aquí tenim 80 mil·límetres, la temperatura de la meitat serà 40. I així que queda perfectament el climorama d'un clima mediterrani on, veieu aquí, això són l'estació seca. Els mesos on plou poc. Si ho fem així, no queda ben representat. Sempre heu de tenir en compte les quantitats. Evidentment, no podeu comparar dos climogrames si estan fets de diferent forma. Si aquí hi ha 20 vegades més que aquí, sempre serà d'aquesta manera els climogrames que podeu comparar. Si només és el doble, només podríeu comparar climogrames iguals, on la temperatura és la meitat que la precipitació. Però no podeu barrejar, perquè si no sembla que, veieu, aquí sembla que no plou res, si fa gens, si fa molta calor, però en realitat seria així. D'acord? I bé, per últim, comentar un climograma no té cap misteri. Anotem les dades generals, temperatura mitjana, precipitacions anuals, si no les calculem, però això normalment ho dona. Quins són els mesos amb temperatures màximes i mínimes? Així es pot deduir si ens trobem l'hemisferi nord o l'hemisferi sud. Aquest climograma, per exemple, és l'hemisferi nord. Per què? Perquè a l'estiu fa més calor. És a l'estiu on la temperatura és màxima. Si fos l'hemisferi sud seria al revés. La temperatura màxima estaria a l'hivern aquí. Això estaria més elevat i això més a baix. Com hem vist un parell de climogrames de l'hemisferi sud.
hem de descriure la línia de temperatura màxima i mínima, amplitud d'oscil·lació tèrmica, si hi ha estacions definides, quines són les seves característiques, si són estius calorosos, hiverns freds o suaus. Aquí veiem que hi ha estacions definides, evidentment, perquè hi ha molta oscil·lació tèrmica. Si no hi hagués cap estació, la línia seria recta, per exemple, el clima equatorial. O podríem tenir dues estacions, només la plujosa i la seca amb el clima tropical. També hem de descriure com són les precipitacions, quins són els mesos on hi ha més precipitacions o més abundants, quan ho són menys, com estan repartides al llarg de l'any, si hi ha una estació plujosa i una altra de seca, etc. Important, quan utilitzem un valor doble per a les precipitacions respecte a les temperatures, els climes temperats, i la barra de les precipitacions està situada per sota de la línia de les temperatures, vol dir que és un període de sequera. Aquí. Veieu que això és el doble que aquest? Aquests són períodes de sequera. A vegades es pinta de color groc o ataronjat. Finalment, es pot deduir quin tipus de clima es tracta. Això és molt complicat, deduir. Si no et diuen el lloc, és complicat deduir-lo, perquè intervenen molts factors, no? Per exemple, si hi ha una ciutat a prop, si està a prop del mar o no, variacions puntuals. A vegades és difícil saber exactament. I bé, jo crec que amb això ja podem donar per acabat aquest tema. Posarem alguns exercicis per practicar i si hi ha algun dubte o alguna cosa que no ha quedat clara, no dubteu en preguntar-ho al Classroom o per mail. Jo crec que l'important d'aquest tema és això que he comentat. A veure, tornem aquí. Aquí traiem això. Farem ara que estem aquí un petit repàs. Ara passarem un petit repàs. A veure si això carrega. Fixeu-vos. Important diferenciar clima de temps atmosfèric. Hem vist a l'atmosfera les 5 capes, com actua l'atmosfera, quines característiques té cada capa, troposfera, estratosfera, mesosfera, termosfera i exosfera. Diferència entre clima i temps, molt important. El clima sempre són períodes d'observació generalment llargs, uns 30 anys, i el temps atmosfèric és un moment del clima, un lloc i un moment. Molt bé, els elements del clima, molt important, la temperatura, com es mesura la temperatura, el termòmetre, com es representa en un mapa, isotermes, tots els indicadors de temperatura, màximes mínimes, mitjanes mensuals, mitjanes anuals, oscil·lació tèrmica. Les precipitacions, és la quantitat d'aigua a diferents estats, es mesura en pluviòmetre i les isoietes són les línies que uneixen punts de la superfície terrestre que tenen la mateixa quantitat de precipitacions. Amb les precipitacions i les temperatures fem els climogrames. Hi ha altres elements com la humitat, la pressió atmosfèrica, altes pressions, baixes pressions, les pressions sempre es mesuren en baròmetre i les línies amb mateixes pressions s'anomenen isobars. El vent, molt important, quan hi ha diferències de pressió, el vent bufa sempre de les zones d'altes pressions cap a les baixes pressions i les línies estan molt juntes. La intensitat del vent serà molt important i l'anemòmetre és l'aparell que mesura el vent i el panell, la veleta, és la direcció on va el vent, bufa el vent. Veieu? Aquí és un mapa que heu treballat com a introducció, una depressió, baixa pressió, anticicló, altes pressions. Aquí seria la direcció del vent i els fronts.
From fred, sempre en blau. From càlid, sempre en vermell. I els factors del clima, molt important, la latitud, per què? Perquè condiciona la insolació. L'altitud, també, quan augmenta l'altitud, s'ha de disminuir la temperatura, sempre que no hi hagi una inversió tèrmica, important. Distància al mar, ja sabeu que el mar suavitza les temperatures i l'allunyament del mar provoca l'efecte contrari. Hi ha moltes oscil·lacions tèrmiques. Per això el clima continental del continent on no hi ha aigua hi ha molta diferència entre l'estiu molt calorós i l'hivern molt més fred. Hi ha una oscil·lació tèrmica molt, molt clara. Hi ha altres factors, orientació als vents dominants, a les muntanyes si hi ha insolació o no, i l'activitat humana provoca microclimes urbans. Sempre a la ciutat hi ha uns 3, 4, 5 graus més de mitjana. Els climogrames és el que hem fet avui i els climes de la Terra. Normalment hem fet la divisió per climes, per diferència de temperatura, climes càlids, temperats i freds, i també segons les precipitacions, climes secs i humits. I aquí tenim el que hem fet. Els climes càlids, climes temperats i climes freds. Doncs això és tot. Ens continuarem veient a les videoconferències i aneu fent els exercicis que vagi posant. Qualsevol dubte, no heu de preguntar, que no quedi cap dubte. Sempre pregunteu. Moltes gràcies.